L'Ajuntament dona el nombre de positius per Covid de les últimes setmanes. La gent gaudeix del dilluns de Pasqua al Parc Natural del Túria. Descendim en caiac pel riu Túria de la mà de València Adventure. Soldaval inicia un nou curs de formació per a 30 veïns de Riba-roja. L'oficina del Turistinfo de Riba-roja obté el segell Punt Violeta Turístic. Continuen les tasques de neteja i recuperació de la vegetació de Ribera. Roger Llanes, el secretari autonòmic d'Agricultura i Desenvolupament Rural, visita el nostre municipi. Parlem amb l'escriptora Mari Trini després de guanyar el tercer premi del certamen A pesar de todo el amor amb el poema Al despertar del día. Hola, què tal? Un dia més estem ací a 7 dies notícies de la setmana. Com heu vist els sumaris per al programa d'avui tenim molts temes a tractar, però iniciem l'actualitat local com cada setmana amb les dades i la informació més destacada sobre la Covid-19 al nostre municipi. Buenas tardes a todos. Pasamos a darles los datos semanales como estamos haciendo durante todo este periodo del COVID. Decirles que la Consejería de Sanidad Universal y Salud Pública no ha actualizado todavía los datos. Los datos que aparecen, si entran ustedes en su página web, es el día 2 de abril, por lo que pasaré a facilitarles los datos que nos ha trasladado desde nuestro centro de salud. Esta semana son 3 los positivos que ha habido, la semana del 23 de marzo al 4 de abril, lo que supone un 12,71 cada 100.000 habitantes. Se han realizado 37 test rápidos y 55 PCRs. La semana pasada, supongo que lo habrán oído en las noticias, se ha puesto la primera vacuna ya todo el colectivo educativo, que en nuestro municipio estará alrededor de unas 500 personas, colegios, escoletes, conservatorios y los IES. También decirles que para el 6 y 7 de abril han sido avisados por SMS a las personas entre 64 y 65 años para para ponerles la primera dosis de la vacuna. También comentarles que las personas de más de 80 años esperamos que durante esta semana y la próxima ya queden todos vacunados, algunos solo con la primera dosis y otros ya tengan hasta la segunda dosis puesta. Referente a la policía local, en la semana que les he comentado del 29 al 4, han habido 24 denuncias. 24 denuncias pues bueno, a grupos de gente en el exterior haciendo botellones, por toques de queda o por no llevar mascarilla. Y decirles que desde la policía local se está haciendo todo un seguimiento, sobre todo en las zonas que más afluencia hay, pues bueno, en la zona de la Plaza de la Torre, en la Plaza de la Estación, en aquellas zonas donde nuestros jóvenes pues suelen reunirse, y sí que es cierto que hay que reincidir en que, bueno, los grupos en el exterior no pueden ser más de 4 y hay que tener en cuenta, como todas las semanas les decimos, pues la distancia, la seguridad, la higiene de manos, la mascarilla. En ese sentido, bueno, 3 positivos es un dato muy bueno, pero no nos podemos relajar. Estamos en unas épocas que invita pues a salir, a socializar. No es que no lo podamos hacer, pero siempre con las medidas que nos marcan la administración. Entonces, en ese sentido, decirles, pues bueno, lo que te decimos toda la semana, mucha precaución y cuídense mucho. Buenas tardes. Els ribarrotxers i veïns de tota la província s'han acostat durant els dies assenyalats de Pasqua al nostre parc natural del riu Túria. En concret, l'esplanada del nostre municipi es va omplir de famílies, amics i mascotes que aprofitaren el bon dia que va eixir el dilluns de Pasqua per tal de gaudir d'un entorn controlat, segur i a l'aire lliure. La Pasqua aquest any ha sigut diferent, ja que no han pogut viatjar ni tampoc reunir-se amb molts amics i familiars. Malgrat això, la gent ha volgut gaudir un poc d'aquesta festivitat i ho ha fet venint a l'esplanada del riu i compartir de manera vigilada i segura aquestes jornades. Es como muy bonito y está muy bien. Y así al sol y tal, con el río al lado, está muy bien. Ya lo conocíamos un poco y un amigo ha venido y nos ha dicho pues vamos allá a los perros y ya sabes, ha pasado un poco entre amigos. Y como está más o menos limpio y está la zona agradable, pues y el día se apresta para venir, pues hemos decidido venir a pasar un rato. Han sigut tant adults com menuts o animals els que han passat el dilluns de Pasqua aprenent el sol, jugant amb els amics o amb les mascotes. I és que molts no volgueren perdre's l'oportunitat de plantar la taula i les cadires a la brossa i gaudir del parc natural. Con nuestros papis y nuestros hermanos. ¿Y qué estáis haciendo? Pues íbamos a ir al río, comer y jugar y tirar pies al río. I els menús tenen clar que si van al riu és perquè els agrada el següent. Ver cómo los perros se tiran al agua. A mí me gusta
La Pasqua. És inevitable pensar que molta gent no ha pogut viatjar ni anar a altres llocs a conseqüència de les restriccions pel coronavirus. Malgrat això, alguns reconeixen que el seu pla pasqüer no haguera variat molt més. Seguramente alguna playa, pero también dentro de la comunidad. Usualmente vamos a castillos o cosas de esas. Un dilluns de menjar-se la mona de Pasqua, volar la milotxa, botar a la corda i gaudir d'un sol i un ambient que ja es tenia ganes de gaudir. Riba-roja ofereix durant tot l'any rutes, activitats a l'aire lliure i esport a la natura. I València Adventure és una empresa que s'encarrega d'organitzar tot aquest tipus d'activitats. Nosaltres hem volgut estar junts a ells per tal de comprovar com és la baixada pel riu Túria amb caiac. El parc natural del riu Túria es pot gaudir de moltes maneres, passejant per la vorera del riu o per dins del mateix. És per això que el bon temps i la bona situació per la qual travessa la comunitat valenciana ens convida un poc a gaudir de l'esport i la naturalesa d'una manera segura i controlada. Com podeu comprovar, estem al riu Túria. Ens hem endinsat fins a dins i amb l'empresa València Adventure per a fer una activitat per a tota la família i de la que es pot gaudir del nostre medi ambient. Voleu saber què és el que anem a fer? Doncs atents a aquest reportatge. Riu, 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 Túria, Tenemos aquí el precioso parque fluvial, que el río nace en las muelas de San Juan, en torno a los Montes Universales, y desemboca en aguas valencianas a sus 260 kilómetros. Como podemos ver, el río pues, nos puede medir desde el tobillo hasta las rodillas, un poquito más de la cabeza, porque va cambiando, es muy cambiante este río. Vamos a hacer el primer tramo, que son aguas bravas, bueno, iniciación de aguas bravas, y después se va cambiando según vayamos yendo hacia el final de la ruta. Esta actividad no tiene que llevar casi prácticamente nada, lo único que tiene que llevar es el bañador, zapatillas para meterse al río y nosotros damos todo lo demás, damos el neopreno, damos casco, chaleco, el kayak, la pala y aparte lo que tienen que llevar es muchas ganas de hacer esta actividad, ¿no? Porque después de todo pues tenemos ganas de salir, de hacer este tipo de actividades y pasarlo bien entre los amigos y familiares. Diversió, natura, esport i evasió. Així es podria definir un trajecte que molta gent viu per primera vegada, però que d'altres repeteixen una i altra vegada. Lo he hecho una vez más, pero la verdad es que estaba más bravo que ahora y igualmente nos lo pasamos genial. O sea que he querido repetir la experiencia y voy también a intentar hacer algo con animales. Igual que ha dicho ella lo del senderismo canino y demás, también hacer otras cosas también con animales, aparte del senderismo. Y es que Amanda Teclar, ¿por qué repetéis esta actividad en València Adventure? Es un paraje único, es una diversión, estás entre amigos o entre gente, aparte de sociabilizar te lo vas a pasar muy bien, es una oportunidad para hacer algo diferente, que no sea lo mismo de siempre, y hoy en día y en los momentos que estamos, pues hay que aprovechar cada momento para poder hacer algo. Una vegada ja tots es varen posar el casc, el mono, el xupetí i el calçat adequat, tots ells varen rebre una menuda explicació de com agafar el rem o com s'ha de dirigir el caiac. Tot i que alguns d'ells anaven de manera individual, altres anaven per parella i la compenetració era fonamental per tal de continuar el trajecte sense cap problema, malgrat que caigudes no varen faltar i tampoc rialles. El descens en caiac es va iniciar en el tram entre Riba-roja i Vilamarxant. Canyes, fauna i tota mena de vegetació i animals de ribera es varen poder veure pel trajecte, a més de diverses parades o les mirades més curioses de la gent que estava a la vorera del riu i no podien evitar veure els aventurers que descendien pel riu. Anècdotes i acudits amunt del caiac i en arribar a l'esplanada del riu una carrera fins a arribar al pont de pedra, punt on finalitzaven la majoria dels que varen provar aquesta experiència única i que els va encantar. Me ha gustado un montón, ha sido una pasada, la verdad, lo recomiendo mucho. Sí, yo había estado con València Adventure en verano y lo había hecho pero sin neopreno, que hacía más calorcito y hoy la verdad es que se ha agradecido bastante y muy bien, la experiencia muy bonita. València Adventure es troba molt a prop del riu per tal d'oferir a tots els vianants una oferta molt completa d'activitats, esport i, com no, diversió al nostre municipi. Aparte del kayak realizamos el rafting, tubing, BTT, que es bicicleta de montaña, senderismo, y justo hace unos días empezamos también con el senderismo canino. Y aparte, bueno, pues hacemos vías ferratas, barrancos, un poquito de actividades de que es montaña en roca. Som un riu, riu, som bala, bala, una bomba sota l'aigua estancada, som foguera i batucada.
Un any més, l'empresa Sol d'Aval renova un curs de formació que es fa de manera anual dirigit a veïns de Riba-roja que estan a l'atur, donant l'oportunitat que es formen a més de tindre un lloc de treball en finalitzar el curs. Així va ser l'inici. L'empresa Sol d'Aval i l'Ajuntament varen donar la benvinguda un any més als 30 joves que inicien aquest 2021 un nou curs de formació de soldadura dirigit per l'empresa situada al polígon industrial de l'Oliveral. Els nous estudiants varen assistir el primer dia per tal que els feren una presentació i conèixer les instal·lacions. L'aposta de l'Ajuntament de Riba-roja per la gent desocupa és donar-los un futur, no? Un futur laboral. En aquest cas, dona igual l'edat. El que sí que és preparar-se a la gent, preparar-la, formar-la adequadament, en aquest cas en soldadura, i tindre després un lloc de treball professional, ja en una garantia d'estabilitat. De fet, el conveni que tenim en Sol d'Aval garantitza un 70% d'ocupació de les 32 persones, és a dir, 24-25 persones, encara que nosaltres estem ja peleant en Imani, el gerent de l'empresa, per a que siga el 100%. El que va és a formar-los, diríem, en un ofici que és molt particular i que té molta eixida, que n'hi ha molta demanda. Els ponys grua que tenen en el port, per exemple, de València, veureu aquests ponys, això van a aprendre. Van a aprendre a soldar en alumini. No sé, per exemple, jo diria que Sol d'Aval i Imani, que són de Riba-roja, una empresa de Riba-roja, el seu gerent també, que és Imani, en el sentit de que l'aposta que s'està fent a través de la formació, pues, pràcticament va assegurar un 70-80% des que se formen en tindre un lloc de treball. Sol d'Aval és una empresa de soldadura del nostre municipi i dirigida per un ribarrotxer que té molt clar que la major oportunitat d'aquest curs de formació que dura 720 hores és oferir treball als nostres veïns. Espero que los chicos sepan aprovechar el gran esfuerzo que han hecho el Ayuntamiento de Riba-roja y nuestro parte también hemos hecho un gran esfuerzo también y a ver si podemos sacar algo de los chicos. Nosotros lo que queremos es que tenemos un contrato grande con el Aston y con el Starlet, que ahora iremos a verlo los trenes, conforme salgan lo meteremos ahí a trabajar. Y es que aquest projecte té un clar objectiu. Y he sido uno de los que ha fomentado al ayuntamiento para que podamos hacer esto. ¿Por qué tienen que venir de otro sitio habiendo gente parada en nuestro pueblo? Durant la presentació parlarem amb Sergio, un jove que ha aconseguit tindre una nova oportunitat amb aquest curs de formació. Por medio de un amigo, él me informó de que se iba a hacer este cursito y automáticamente me fui de cabeza porque parece una buena oportunidad laboral. Muchísimas ganas de poder entrar y de obtener un buen puesto de trabajo y si es de esto, genial. ¿Sabes? O sea, soldar es algo que siempre va a hacer falta. És per això que aquest curs dona una oportunitat a joves i adults que no tenen estudis o que sí els tenen però no tenen treball i puguen tindre una nova oportunitat al món laboral. En definitiva és, diríem, formar, sempre formar i ajudar per a que la joventut no sols el que estudia tinga una eixida, sinó aquells, com en aquest cas, que molts no tenen ni l'ESO i que això era molt difícil de quadrar, puguen anar a cursos de formació reglats i que tinguin la seva titulació i puguin incorporar-se al mercat laboral. O sigui que estic molt content en Sol d'Aval, perquè és una empresa ribarrotxera al 100%, en Imani, que és el seu propietari, ¿vale? I crec que han fet un bon treball des de Foment Econòmic, la regidoria, junta l'ADL per a promocionar i que tots aquests joves, i no tan joves que n'hi ha alguno, i alguna dona que he vist també, que m'alegra moltíssim, que se formen i que troben el seu futur en un treball digne, que tingui un projecte de vida. Des de la corporació recalquen que no hi ha cap altre lloc a Espanya on es duga a la fi aquest tipus de curs. A més, expliquen que també hi ha altres projectes municipals per tal de donar més oportunitats als joves de Riba-roja. Pronte anem a traure també un conveni i un curs de fibra òptica, també conveniat perquè el 70% s'introduïsquen directament ja en el mercat laboral. També farem d'electromecànica i una sèrie d'oficis que ens estan demanant les empreses. No? Pues estem intentant juntar a la gent desocupada en les empreses que necessiten. I això és el secret i bueno, intentar al final baixar l'objectiu, baixar l'atur a Riba-roja. Ara en breu anunciarem també les beques Talent, que les duem a ple el dia 13, i són les beques per a 20 o 25 joves, en aquest cas titulats, que han acabat les carreres i que anem a dur-los als programes de l'Ajuntament per a que se formen. El conveni amb Sol d'Aval o els dos projectes de formació donen una nova oportunitat als joves i desocupats de Riba-roja per tal que troben un lloc de treball digne.
L'Oficina de Turisme de Riba-roja ha aconseguit el setgell Punt Violeta Turístic per tal d'ajudar i donar suport a tota aquella dona que ho necessite. Vos ho contem tot junt a una de les nostres tècniques. Els punts violeta són punts mòbils que es van instal·lant en diverses festes, com són falles o fadrins en el nostre cas, per tal que si hi ha cap agressió de violència masclista es puga denunciar de manera segura o també per tal de conscienciar i informar a la població. Però des del setembre del 2020 també existeix el punt violeta turístic, que es distribueix en algunes de les oficines de turisme de la Comunitat Valenciana. La nostra oficina del Turistinfo de Riba-roja compta amb aquest setgell des del passat mes de febrer. Podemos atender a las mujeres en este caso en varios idiomas, porque pues en las oficinas de turismo se hablan diferentes idiomas. En este caso la oficina de turismo firmó la adhesión a los puntos violetas turísticos el 24 de febrero y bueno, aunque en julio ya se impartieron cursos para saber cómo tenemos que atender en caso de acoso o en caso de alguna agresión, cómo tenemos que atender a las mujeres. Aquests punts violeta turístic serviran per tal d'oferir assessorament bàsic a més de sensibilitzar, informar, conscienciar, prevenir i, sobretot, fer gaudir d'uns destins turístics lliures de violència masclista. Des de fa unes setmanes estan duent a la fi tasques de neteja del nostre Parc Natural del Túria que s'engloba dins el projecte Gènesis Túria. Les brigades forestals de Diputació són les que estan treballant actualment per la zona de Masia de Traver per tal d'acabar amb la canya. Les tasques de neteja de la vorera del riu Túria continuen mitjançant el projecte Gènesis Túria. Aquest projecte té com a objectiu eliminar la canya i recuperar tot el bosc de ribera que s'ha vist afectat per la invasió d'aquesta planta importada. Anàvem molt de temps darrere de la millora del nostre parc natural i fruit d'aquest calfament de cap que tenim a l'Ajuntament vam fer el projecte Gènesis Túria. Gènesis Túria és un projecte que es tracta de tornar el riu a la seva gènesis, no? En el sentit que no n'hi havia canya, la canya és una planta invasora que ha dut el ser humà i antes n'hi havia el que esteu mirant ací, xoperes, el plataner, que tenim un plataner ahir, en fi, tota una botànica de riberes del Túria, en aquest cas riberes del riu Mediterrani. El Túria tenia una magnífica botànica i la canya ha sigut un producte invasor que ens ha dut molts dolors de cap. En el seu moment va ser molt important perquè es gastava per fer les andanes, per a l'horta, per a fer les barraques. A dia d'avui les tasques de neteja s'han dut a la fi a Masia de Traver, una urbanització propera al riu i que es pot veure afectada per incendis i per tot el que comporta la presència de la canya. Os enviaren a aquestes brigades de Divalterra, que com heu vist en aquests aparells pues, estan fent de muntada de faena i pense que en un meset este lloc quedarà de manera espectacular, que és el que nosaltres volem, i de cara als que els de la urbanització també serà un punt molt xulo de passeig, no? Unes tasques que, com no, protegeixen a tots els veïns de Riba-roja que viuen a les urbanitzacions i molt properes al riu Túria. Estamos muy contentos y muy agradecidos tanto al impulso de la alcaldía como a la Concejalía de Medio Ambiente por un proyecto trabajado a través de fondos europeos, trabajado a través de fondos propios y trabajado también a través de Diputación, aquí hay que agradecerle también su apoyo, en el cual lo que busca es la eliminación de una planta invasora, que es la caña, y además de un restablecimiento del ecosistema, una garantía de seguridad con respecto a lo que son los incendios en zonas periurbanas, como pueden ser todo el litoral que tenemos de urbanizaciones pegadas al río, desde Masia de Traver, Valencia la Bella, Els Pous. Yo creo que es una cuestión de recuperar un espacio verde, de recuperar espacios degradados, de recuperar biodiversidad y sobre todo también para los vecinos y vecinas de estas urbanizaciones de que tengan una garantía de seguridad con respecto a los incendios forestales que tanto nos preocupan con este cambio climático y que tanto están aumentando. Y en ese sentido creo que hacemos la cuadratura de un círculo, ¿no? Les brigades forestals de Divalterra de Diputació són les encarregades en acabar amb aquesta invasió i dur a la fi les tasques de recuperació de la vegetació de ribera. Hem parlat en Divalterra, en la Diputació, que volem agrair el treball que està fent, que és eliminar tota la canya a través d'aquesta màquina, que tenen diverses, que són molt modernes i que fa molta feina. Quan acaben les màquines, s'encarregaran els brigades del Parc Natural de posar la manta, el geotextil, tot això és un geotextil on no podrà eixir més la canya perquè cremarà el rizoma.
I això és la idea, o sigui, que estem molt il·lusionats. Genesis Túria té un projecte que anem a buscar també fons europeus, perquè val entre 6 i 7 milions d'euros, i hem que buscar també fons per ajudar a que tot això pugui fer-se. En aquest cas, d'Ivalterra, mos ho fa, no mos cobra, perquè és la Diputació, i estem molt contents i molt agraïts. Normalment les brigades treballen en desbrossadores i treball manual, però així hem dut una màquina especial que tenim que va per control remoto, que la veritat és que fa un treball brutal. D'aquesta manera, Riba-roig està cada vegada més a prop d'aconseguir un paisatge de ribera i acabar amb una de les plantes més invasores del nostre parc natural, la canya. Roger Llanes, el secretari autonòmic d'Agricultura i Desenvolupament Rural, va visitar el nostre municipi per tal de conèixer els diversos projectes de futur que té el nostre ajuntament per tal de recolzar i donar suport a l'agricultura i, en conseqüència, els agricultors. L'Ajuntament de Riba-roja va rebre aquesta setmana a Roger Llanes, el secretari autonòmic d'Agricultura i Desenvolupament Rural. Aquesta visita tenia com a objectiu mostrar-li alguns dels projectes de futur i més destacats del nostre municipi orientats a recolzar els agricultors de Riba-roja i així posar en valor l'horta tradicional de les riberes del Túria. Com? Doncs fomentant el Banc de Terres Municipal, potenciant la venda de productes de proximitat i formant els joves agricultors. A més, després varen visitar les Paretotes, un punt molt important en aquest projecte i per als agricultors del municipi. Una vegada més, Riba-roja dona a conèixer els seus projectes i tracta de donar-li visibilitat a nivell autonòmic per tal que es reconega l'esforç per preservar un dels oficis més importants de la nostra terra des de fa segles i que a poc està desapareixent. Avui al plató ha vingut a visitar-nos Maritrini, que ha guanyat un tercer premi d'un certamen internacional, no? Conta'ns quina és la importància d'aquest premi i en què ha consistit. Pues he guanyat un tercer premi internacional de poesia, que l'antologia es diu A pesar de todo, el amor. I he guanyat el tercer premi en un poema que es diu El despertar del dia. El diploma és del dia 20 de març del 2021 i jo el vaig rebre justament el Dia Internacional de la Poesia. I aleshores va ser un gran regal per a mi i un gran motiu d'alegria. I bueno, es presenten poetes de tot el món, de totes les nacionalitats, i bueno, trien primer, segon i tercer premi, després 15 mencions d'honor i després 15 poemes seleccionats. I en això fan l'antologia A pesar de todo, el amor. Explica'ns en què t'has basat a l'hora d'escriure aquest poema. Pues mira, m'he basat en una imatge de les mil que n'hi ha per les reds. La vaig veure un dia i vaig dir, bueno, a partir d'ací anem a fer un poema, i va eixir Al despertar del dia. Uh-huh. I bueno, és perquè, bé, al final te bases sempre en vivències, en personals, en coses que t'han contat la gent, en el que és la vida, en el que és la vida. I el que és l'amor, i el que és els moments d'aixos de despertar-se i d'incorporar-se pues, a la vida després d'estar dormint i del somni. Uh-huh. I com vas decidir participar en aquest certamen? Pues, a veure, hi ha una pàgina que es diu escritores.org, que allà se convoquen tots els certàmens. I a banda d'això, una amiga em va dir, este concurs, Neus Asensi, i tots vaig dir, ah, pues vaig a presentar-me. I bueno, pues nada, tenia 5 poemes seleccionats, i lo de sempre, a tots els estimes, perquè tots els has fet tu, i vas dir, bueno, pues este sí, pues este, va, este, tenies que llevar algo. I bueno, va quedar este i un altre, i vaig dir, bueno, va, quin va, pues mai, este, i vaig seleccionar este, i molt bé i molt contenta, perquè sí, guanyar un tercer premi és important, és molt important, perquè n'hi ha molta competència, n'hi ha gent molt variada, poetes molt variats, de tot el món, aleshores, pues, que te premien en un tercer premi, t'és molt d'agrair, i bueno, pues, dona molta satisfacció. Pues la veritat és que sí, perquè imagina que també hi hauria escriptors de totes les talles, no? Suposo que sí, vull dir, jo no conec a tots, bueno, ni a tots ni a ningú, perquè som segurament d'altres països que jo no conec a ningú. De fet, nosaltres, vull dir, enviem el poema i l'enviem en pseudònim. I després, una volta premiat, és quan t'obren l'expliques i diuen, pues a aquesta persona és la que li correspon, li correspon el premi. I no conec, realment no conec a ningú. Quan estiga l'antologia, si m'envien algun exemplar, sí que sabré a lo millor els poetes que, en els que
en els que he competit o en els que he participat. Quin és, Aixina, per curiositat, me ve ara, quin és el seu don i en què vas utilitzar tu? Es pot dir o és secret? Sí, no, perquè jo cada volta si me presento un concurs el canvie. El anterior del poema Silencio, que em van donar una menció d'honor, és dia Caracola. I este, de Al despertar el dia, és dia Ada sin H. Ada sin H. Ada sin H. O sigui que li donem a la inventiva també cada vegada que crees un pseudònim. No gaste sempre el mateix. O sigui que cada vegada gaste un diferent. El que en aquest moment me ve i me s'antoixa, doncs dic, pues, mira, este, ui, este se'n va. I ja està. Això és com si enviares estigués en una illa i enviares un missatge en una botella i algú te replega aquest missatge i diu m'agrada el que diu i vaig anar a buscar-la i vaig a compensar-la. I un poc és així, no? Vull dir, perquè això és realment és així, són versos, el present era un concurs internacional, mai saps quan van aixir els resultats, aproximadament sí, però no ho saps mai cert, ni quins van a ser els resultats. Claro, una cosa és un concurs a la millor local o provincial i coneixen més a la gent. Claro, a la gent que participa, perquè els poetes entre si ja en coneguem-nos cada vegada més. Però quan ja és internacional, pues ja realment no coneixes. Entonces, pues bueno, és una sorpresa, és molt agradable i molt... I una gran notícia. Una gran notícia, per a mi sí, molt, molt bona notícia, sí, sí. Vaig celebrar en seguida. Sí, bueno. Dins del límit, vull dir, claro, me referí a celebrar en casa, evidentment. Sí, que et va donar molt bona alegria. Però me va donar molt bona alegria, ho vaig comunicar en seguida, perquè això és una altra cosa de les que passa, i que és que ho tens que transmetre, tens que dir, ho mires, ho tornes a mirar, que sí? I vaig a comptar-ho, però un poc per a creure-te-ho tu, però això com és possible? Bueno, pues sí, és possible, i vas comptant-ho i vas dient, t'imprimixes el diploma i dius, sí, és real. Entonces, pues, és un somni fer realitat i molt contenta i molt satisfeta. Molt bé, moltes gràcies, Maritrini. Ara no ens podem anar sense que ens llisques un poc, bueno, un poc no, que ens llitges el teu poema perquè et puguen escoltar els Ribarrotxers. Pues bueno, es el certamen internacional de poesía, A pesar de todo el amor, el tercer premi, Al despertar del día, es el 20 de març de 2021. Al despertar el día, se coló un rayo de luz por la rendija de la puerta. Descalzos mis pies, aún dormitaban. Mis manos saludaron con alegría al día. Mis susurros acariciaron con sigilo y ternura tu alma. De mi boca partió un beso con rumbo desconocido. Sensual y dichosa, me olvidé del olvido. Y pinté con la yema de los dedos tu imaginada y adorada silueta. Sentí aquel abrazo que me invitaba a estar viva y despierta. A cada instante necesito la belleza de lo más bello. La blanca espuma del mar, de las olas del mar, el cáliz rebosante de tus besos. El refugio de tu cálido pecho y deseado pecho. Y tus manos experimentadas que surcan habilidosas mi más recónditos senderos. Despertar cada día y sentir que a tu lado vuelo. Que no soy prisionera de nada ni nadie. Que soy poema, canción, verso libre y suelto, que danza por el cielo entre el efímero tiempo y el eterno. Que mi bandera es la calma y el sosiego, mi patria, las palabras y los sueños, mi religión, el amor de cada instante, mi medicina y mi veneno, tu ausencia y el beso prohibido de tu boca de fuego y deseo. Maritrini García, Ribarroja del Túria, València, Espanya. I fins ací el programa Sàdies Notícies de la setmana. Nosaltres ens acomiadem, però vos recordem que seguim treballant per tal d'apropar-vos tota l'actualitat de Ribarroja. També podeu seguir informant-vos amb més notícies a les nostres xarxes socials. Moltes gràcies per estar ahí un dia més i esperem que tingueu una molt bona setmana.